A una setmana de marxar rumb als Jocs Olímpics de Tòquio, Marta Galimany aprofita al màxim els darrers entrenaments a Valls. L'atleta vallenca es troba a dues setmanes justes del gran repte de competir en la prova olímpica de marató a la ciutat nipona de Sapporo, la matinada del 6 al 7 d'agost, hora nostra. Per fer-ho, completa aquests dies els darrers quilòmetres d'entrenament a la pista atlètica del Vilar, juntament amb el seu entrenador Jordi Toda. Unes tandes d'entrenament que ara comencen a reduir-se després d'arribar a quantificar en 34 quilòmetres la passada setmana per poder arribar en perfectes condicions a la línia de sortida de la prova. Un cop voli cap al Japó, l'adaptació al canvi horari i a les estrictes normes imposades per la pandèmia marcaran la part final de la preparació.